kiereszka tarana, czyli fundrumeu, tanim moldekrzy, takie tania, a masz kiereszka taran i bueno, i nos vamos a encantats de rebre'ls aquí. Aquí a Fundrumeu tenim més de 500 innovadors i, bueno, i la temporada la comencem molt d'hora. Cap allà ja el 20 de novembre fiquem els innovadors, que això ens permet tenir la seguretat per tota la temporada i, bueno, aquestes dues caigudes de neu han sigut fenomenal i ens va perfecte.